llamp pot ser mortal i espectacular alhora. Ningú no pot predir encara exactament on caurà el següent, però ara es poden fer algunes prediccions aproximades gràcies al treball de Raúl López i el seu equip, que ha comptat els llampecs mitjançant una xarxa de detectors sensibles. Quan vam començar a recollir les dades, vam quedar parats de la gran quantitat de dades registrades. Abans, els investigadors havien estat observant un grapat de llampecs, potser uns 100 o 200 en alguns anys. I nosaltres només en un any hem recollit 3/4 de llampecs localitzats en una zona concreta del Colorado. Vam quedar parats i vam dir, molt bé, què fem amb això? El que López i els seus col·laboradors van fer va ser organitzar les dades mitjançant un gràfic especial anomenat histograma, que és precisament el que estudiarem en aquesta unitat. Continuarem fent un cop d'ull a les distribucions que presenten els valors que pren una variable. Aprendrem que podem utilitzar histogrames per representar distribucions quan tenim una quantitat de dades substancial i també examinar en els histogrames qualitats com la simetria, els valors aïllats, els buits i l'obliqüitat. El sistema de detectors ideat per López trametia dades als seus ordinadors i hi va haver un aspecte dels llampecs que li va cridar particularment l'atenció: l'hora en què es produïen. El veritable repte va ser donar algun sentit als números, organitzar les dades de manera que la seva forma reflectís quan i on queien els llamps. Per començar, l'anàlisi va decidir mirar quan es produïa el primer llampec del dia. Per veure la distribució temporal del primer llampec, va fer servir un histograma, és a dir, un gràfic de barres especial. Això és el que va fer. Per simplificar aquesta tasca, López va comptar quants llampecs es produïen a cada hora del dia. Com sigui que les dades s'introduïen a l'ordinador, era ell qui feia el còmput total. A continuació, era possible dibuixar un histograma per plasmar la distribució. L'eix horitzontal marcava les hores. L'eix vertical indicava el nombre de dies en què el primer llampec es produïa a una hora determinada. Podeu veure que cadascuna de les barres representa una hora del dia i, tal com hem dit abans, l'alçada de la barra és el nombre de dies en què el primer llampec es va produir en aquella hora. El més sorprenent d'aquesta distribució és la seva simetria al voltant de la barra central, que representa les hores entre les 11 del matí i les 12 del migdia. Evidentment, les dues bandes no són imatges exactament simètriques, però això és molt normal amb dades reals. Un altre aspecte sorprenent de l'histograma és que les dades es concentren al voltant de la barra central. La majoria d'observacions corresponen a les hores que hi ha entre les 10 del matí i la 1 de la tarda. Això va demostrar que a la zona del Colorado les tempestes elèctriques mai no començaven de nit, sinó gairebé sempre 1 o 2 hores abans del migdia. El que resulta molt interessant d'aquests histogrames, si tenim en compte l'agrupació de dades, és que mostren una regularitat, cosa que sembla succeir amb molta freqüència a l'estiu. I molts dies els llampecs tendeixen a produir-se en una hora determinada. López va consultar aquest fet amb especialistes en meteorologia i va adonar-se que la regularitat dels llampecs anava lligada a l'accidentada geografia del Colorado. L'aire càlid de l'estiu que ve de les planures arriba a les muntanyes rocalloses. L'aire es refreda i les tempestes formen un cicle diari regulat pel sol. López i els seus col·laboradors també es van fixar en l'hora del dia en què tenien lloc el màxim nombre de llampecs i van trobar una mena de patró format per valors similars, un cim que mostrava que la majoria de dies s'arribava al nombre màxim de llampecs entre les 4 i les 5 de la tarda, amb molt poc temps per davant i per darrere d'aquest horari. Però aquesta vegada també trobem alguns valors aïllats, punts que queden fora de la forma general. Aquí, els casos aïllats corresponen a aquells en què no es va arribar al nombre màxim de llampecs fins a la matinada. Aquí, els casos aïllats no corresponen a errors. Són pistes que indiquen que succeeix alguna cosa irregular. Quan et fixes en la distribució de l'activitat màxima, t'adones que alguns valors no s'han agrupat amb els altres, sinó que corresponen a franges horàries molt lluny del centre. I llavors, immediatament, comences a pensar en aquests valors aïllats i a preguntar-te el per què. Corresponen a dies en què tens un control molt estricte dels teus sistemes meteorològics.
Pot haver estat un front tardà que s'ha aproximat durant el dia o un front que s'ha acostat amb molta promptitud durant el dia i que ha trencat la influència local. Aquesta influència que es repeteix dia rere dia i que determina aquesta zona de valors agrupats al voltant d'unes hores determinades. Tots els llamps es concentren en una àrea. De fet, pots utilitzar el llamp en aquest cas. Malgrat que la tasca de López i els seus col·laboradors no permet fer prediccions exactes sobre el lloc i l'hora en què caurà un llamp, és un pas molt important per fer prediccions més generals. No crec que ens trobem en condicions actualment de predir un llamp, especialment si es tracta de predir on caurà exactament. Aquest és un dels principals problemes. Amb tot, penso que actualment comencem a conèixer quins són els factors que determinen si un dia hi haurà molts llamps, pocs o bé una quantitat entre ambdós extrems. Penso que estem en condicions de dir, bé, si han de caure llamps, és probable que es produeixin en aquesta regió muntanyosa i les seves rodalies, i el punt de màxima activitat tindrà lloc al voltant d'aquesta hora. Fer un histograma resulta molt senzill una vegada s'ha decidit com es divideixen les observacions en classes, tal com hem fet amb les dades dels llamps. Recorda que les classes d'un histograma no deixen espai entre elles perquè cobreixen tots els valors de la variable. També és molt important que les classes tinguin la mateixa amplada, perquè representen càlculs. Si variéssim l'amplada de les barres, podríem fer la impressió equivocada que una barra és més grossa que l'altra, encara que representin càlculs idèntics. Per triar la millor manera de dividir les observacions en classes iguals, ens cal un bon criteri. Les hores del dia eren, evidentment, una bona elecció a l'hora de construir l'histograma dels llamps, però no sempre és tan fàcil. Suposem, per exemple, que volem representar la variació del nombre de cotxes que passen per la nostra escola durant l'hora punta del matí. És una mica com el tema dels llampecs. Cada cotxe, com cada llampec, apareix en una hora determinada. Suposem que recollim les dades i les volem presentar en un histograma. Quina amplada haurien de tenir les classes? Haurien de representar gràficament el còmput de cotxes de cada hora? Amb aquest histograma podem veure que els punts màxims de volum de trànsit se situen entre les 8 i les 9. Però això no és gaire precís. I si creem classes de mitja hora? Així va millor. Classes de 15 minuts? Millor encara. Ara podem veure que les hores punta agafen el seu punt àlgid entre les 8:45 i les 9:15. Aquesta informació no l'hauríem pogut obtenir amb els altres histogrames, atès que la mesura de les classes era massa gran. Podem filar més prim? I si féssim les classes de 5 minuts? De cop i volta resulta més difícil distingir l'hora punta. N'hi ha massa. Com que les classes són massa petites, els números de cada classe comencen a semblar iguals. Malauradament, provar classes diferents porta molt de temps. Així doncs, cal trobar l'opció correcta a la primera. Els ordinadors ens poden ajudar molt a l'hora de fer histogrames. El software de l'ordinador pot triar la mesura de les classes en lloc nostre, i si no ens agrada com resulta l'histograma, només cal triar una mesura de classe diferent. Una vegada acabat l'histograma, podem començar-ne a extreure informació immediatament. Primer cal mirar la tendència general i després fixar-nos en les desviacions d'aquesta tendència com buits o valors aïllats. Hi ha dos tipus importants d'histograma segons la forma. Són el simètric i l'oblic. L'histograma que mostrava el temps en què es produïen els primers llampecs era aproximadament simètric. En canvi, aquí en resulta un que és clarament asimètric. Aquest mostra el salari setmanal de tots els treballadors. Com es pot veure, la major part de la gent té ingressos modestos, mentre que n'hi ha molt pocs de milionaris. Quan un histograma queda inclinat com aquest, diem que és oblic en una direcció concreta. L'extrem més prim d'una distribució obliqua s'anomena cua. La direcció de l'obliqüitat la determina al costat del gràfic on es troba la cua. Com sigui que la cua de l'histograma de salaris és a la dreta, direm que és oblic cap a la dreta. Una altra cosa que cal mirar en la forma global d'un histograma és la dispersió. Algunes distribucions, com les dades dels llamps i els primers llampecs, tenen les dades molt agrupades, mentre que d'altres, com el nombre de dies que passen els malalts del cor a l'hospital, es troben molt més disperses.
En aquesta unitat hem conegut els histogrames, una manera de disposar les dades per poder-les comprendre amb més rapidesa i facilitat. Hem vist que els histogrames són útils quan tenim grans grups de dades que podem dividir en classes. I també hem après que a l'hora de fer un histograma cal mantenir igual la mesura de les classes i assegurar-se que s'utilitza la mesura de classes que ens proporciona el dibuix amb la màxima informació possible.